els alumnes de quart de l'Escola La Salle de Santa Coloma de Farners. Ara us presento els meus companys, en Guillem, la Meritxell, l'Emília i jo, l'Ethan. El nostre experiment es titula Juguem amb la densitat dels líquids. Ara us diré els materials necessaris. Mel, glicerina, aigua colorant vermell, oli d'oliva, alcohol en colorant blau, un embut, un recipient transparent i colorants alimentaris. Es tracta d'abocar en el recipient els líquids en l'ordre indicat. Mel, seguidament tirarem la glicerina. Després tirarem l'aigua en colorant vermell. Després tirarem l'oli d'oliva, que si us hi fixeu bé té un color verd intens. I finalment tirarem l'alcohol en colorant blau amb un embut. Alguns us preguntareu què és la densitat dels líquids. La densitat dels líquids és una relació entre la massa i el volum d'una substància. Els líquids es distribueixen en capes perquè tenen densitats diferents i no es barregen. Una substància molt densa pesarà més que el mateix volum d'una substància menys densa. I si les disposem en capes, la major densitat quedarà sota. Com podeu veure, com que la mel és la més densa, ha quedat a sota i s'han anat formant capes. Gràcies, esperem que us hagi agradat i que ho proveu a casa.